Was ist geschehen? Pere Muntada Villaró va néixer el 16 de novembre de 1905 a Lladurs, al Solsonès, a la casa Meix Nou. Va viure i treballar a Porreig, a Cal Sota, com a escrivent al Sindicat de Pagesos i a la Unió de Ramaders, durant el govern republicà. Amb l'esclat de la Guerra Civil Espanyola, va ser quintat i va participar en el conflicte. En finalitzar la guerra, es va exiliar a França. Malauradament, amb la retirada republicana, es va perdre el seu rastre fins a saber que va estar capturat i deportat pels nazis. El 13 de desembre de 1940 va ser traslladat al camp de concentració de Mauthausen, on se li va assignar el número 3071. Posteriorment, el 24 de gener de 1941 va ser traslladat al camp d'extermini de Gusen, amb el número 9485. Aquest camp era especialment dur i es coneixia com la pradera de Mauthausen, perquè els presoners eren obligats a treballar forçadament per l'extracció de pedra d'una pedrera situada al costat del camp. Es diu que a Mauthausen els presoners més febles o malalts, privats de menjar i esgotats per l'explotació, per acabar probablement exterminats, amb unes perspectives del 60-70% de mortalitat entre els deportats espanyols. Deportats com Pere Muntada en la seva estància en els camps de concentració i extermini havien de portar un triangle blau amb una S, que significava paradoxalment rojo espanyol sin pàtria o apatriada, ja que la dictadura franquista a Espanya no els va reconèixer als exiliats republicans com a ciutadans refugiats durant aquells anys de la Segona Guerra Mundial. De tots els seus moviments, la família no va saber-ne res, fins que es va comunicar la seva mort amb 36 anys, ocorreguda l'1 de desembre de 1941. Pere Muntada Villaró va ser víctima dels nazis. La seva història, com tantes altres, ha de ser preservada per tal d'evitar que el seu patiment caigui en l'oblit.